el que portem de segle XXI, el moviment per la pau, tant a nivell català com a nivell internacional, ha canviat. Les xifres de mobilització de la guerra d'Iraq al 2003 no es poden ni comparar amb la baixa afluència a les mobilitzacions actuals. Hi ha moltes respostes al darrere. Una necessitat d'explicar més i millor els contextos i els reptes actuals. Dues, una necessitat de conjugar-se més i millor amb molts altres reptes de la justícia social i global. El feminisme, l'antiracisme, la justícia climàtica, l'economia social i solidària, etc. I una tercera, una necessitat d'anar més enllà a la crítica antimilitarista, sempre necessari, però que també es puguin aportar respostes positives i alternatives per a una construcció de pau. És per això que entitats com la nostra, des de Fundipau, hem d'apostar per revisar i reforçar estratègies de prevenció de violències, resolució de conflictes i construcció de pau positiva, fent incidència a l'administració perquè des de tots els departaments ho puguin dur a terme, però també mobilitzant a través de la sensibilització, la divulgació i la formació a tota la ciutadania.